Montornès és un dels municipis més matiners a l'hora d'obrir les piscines. Un any més, l'obertura de la piscina exterior del complex esportiu municipal Les Vernedes s'ha avançat i des d'aquesta setmana ja està obert al públic. D'aquesta manera inaugura la temporada d'estiu ben d'hora i amb algunes millores a l'equipament. La calor de principis de juny i l'inici de la jornada intensiva de les escoles són les raons que han portat el complex esportiu municipal Les Vernedes a obrir ja aquesta setmana la piscina exterior. Ho fa després d'una primavera en què s'han reformat els vasos de les piscines per solucionar les pèrdues d'aigua. Sí que hi havia problemes, tenien pèrdues i s'havien de fer una sèrie d'actuacions. Hem estat a temps, també vam estar una mica amb l'aigua al cor a veure si podríem obrir o no, perquè per fer la reforma vam haver de buidar els vasos i treure tota l'aigua. Fa recentment poc la Generalitat ja va treure el decret conforme a les piscines públiques, doncs si havien fet reformes sí que podien omplir i continuar reomplint per mantenir la qualitat de l'aigua. No obstant, la normativa estableix davant la situació de sequera generalitzada que enguany la gespa no es podrà regar, ja que només es pot regar arbres i plantes per la seva supervivència amb el gota a gota o amb regadora. Més enllà de la reforma dels vasos, la piscina també presenta altres novetats com una nova senyalització de la normativa amb pictogrames o una millora de les condicions dels socorristes. Hem intentat dotar-los de més recursos, de més eines, doncs perquè la calor es pugui passar de la millor manera possible. I aquest any, entre altres coses, hem posat unes cadires més elevades perquè en algun moment si han d'estar asseguts, doncs no perdin de vista cap angle dels vasos, no? També els hem posat un parasol que protegeix dels rajos ultraviolats, la roba mateixa que porten és roba tècnica també, que respecta tota la normativa des del punt de vista de prevenció de riscos laborals. Els preus dels abonaments no canviaran i es mantindran un any més. Les persones sòcies del complex podran entrar gratuïtament, mentre que els veïns de Montornès tindran una bonificació del 50%.